El pròxim 24 i 25 de febrer podrem gaudir de l'obra Un tal Quixot, que es farà a la sala La Planeta. I avui tenim l'oportunitat de parlar amb en Marcel Tomàs, un actor que també representa aquesta obra, i així la podrem conèixer amb més profunditat. Molt bon dia. Hola, bon dia. Bé, és la segona vegada que podeu presentar Un tal Quixot aquí a Girona. Bé, primer de tot explica'ns què tal va anar la primera edició que vau fer aquí a la ciutat. Doncs super, bueno, és l'estrena, estàs una mica nerviós, era temporada alta, va venir molta gent i sempre hi ha una certa expectació, a veure en Tomàs què ens farà, què ens explicarà, i a més Cervantes, que té un pes molt gran, és una novel·la extraordinària, el segon llibre més venut de tota la història. El primer és, crec recordar, el catàleg d'IKEA. Bueno, és una història que a l'escola s'explica molt, el Quixot, no? Sí, bueno, clar, tothom... I a més la gent gran, no? Qui més qui menys, clar, ho han llegit, o hi ha moltes novel·les, hi ha moltes cançons, hi ha moltes pel·lícules, s'han versionat moltíssims llibres, no? I clar, tothom qui més qui menys coneix aquest boig meravellós, aquest home, aquest antiheroi, no? Que anava per la vida repartint justícia a cops d'espasa. Boig en un principi, però després, a mesura que va passant l'obra, aquesta novel·la, doncs te n'adones que li donem la raó, no? Aquesta bogeria ja no és tan bogeria, és un home molt coherent, no? Amb tot el que pensa, amb tot el que diu. En fi, és una obra que és extraordinària i tothom que ve, doncs clar, té en ment les històries, les coneix tothom, i nosaltres el que hem fet ha sigut donar-li una volta a tot plegat i ho hem portat molt al nostre terreny, a la nostra bogeria, al nostre codi, al nostre llenguatge, que és multidisciplinar, cantem, ballem. Hi ha, bueno, clics de Playmobils també per allà donant voltes. Sí, ara ho estàvem comentant. I bé, era això, no? I sobretot aquest codi d'humor, participació del públic, una cosa fresca, divertida i molt simpàtica. La veritat és que la gent surt encantada de la vida. L'estrena va anar superbé, ara ho tenim molt més rodat, ja tenim uns bolos a l'esquena, això te dona més tranquil·litat i... Sí, de fet, és que també ho estàvem comentant que em sembla molt curiós perquè aquesta obra té un to humorístic i al final, quan tu analitzes la història, hi ha certa burla, certes referències surrealistes, no? Quan vau plantejar l'adaptació d'aquesta obra, ja ho vau plantejar d'aquesta forma? Sí, perquè nosaltres ja, tota l'experiència que tenim, portem obres molt... Vull dir que treballem molt aquest tipus de llenguatge, no? Veníem d'un tal Shakespeare, que també era una mica agafar un autor de referent, no? Uns grans personatges com l'Otelo, el Hamlet, tots aquests grans personatges. Vam desenvolupar una mica tot aquest llenguatge i vam dir, ostres, ara què podem fer per estar una mica a l'alçada, no? I de seguida ens va venir el nom de Cervantes i de Quixot. A més, amb el company, en Antoni Escribano, que també és una mena de tècnic sapastre que apareix per allà. Bueno, teníem un codi ja fet, no? Aquests dos pallassos, aquests dos clowns, aquest conferenciant i aquest tècnic sapastre, i donava molt de joc i de seguida vam anar aquí. Aleshores teníem tot aquest bagatge, tot aquest recurs, i vam dir, ostres, relativament pot ser fàcil, no?, aquests dos personatges i adaptar-ho a aquesta gran novel·la. El que sí que ens vam trobar és que té molt de pes, hi ha moltes històries, moltes trames, potser ens hem quedat amb les més conegudes o més famoses, i ho hem portat tot cap al nostre terreny, aquest codi d'humor i sobretot molta complicitat i parlar de l'actualitat. També hi ha un capítol, per exemple, els famosos molins de vent, són de molins eòlics, d'energia eòlica, Cepsa Endesa. Tot això ens permet molt adaptar-ho en els temps actuals. Sí, la veritat és que sí. De fet, molta literatura antiga la podem adaptar tranquil·lament ara mateix, al nostre dia a dia. També com heu treballat el missatge? És a dir, heu convertit una literatura antiga en modernitat, no?, i amb el vostre codi. Una mica ens pots explicar aquesta conversió? Bueno, hem estat d'entrada un any donant-li voltes a tot plegat, i vam donar coherència, que no sigui pesat, sobretot m'obsessionava molt en que s'entengués tot bé, que arribés bé al públic, i ho hem treballat d'aquesta manera, agafant els capítols principals, adaptant-los i després jugant, entrant, sortint. Hem fet moltes prèvies abans de l'estrena, que això també et permet molt agafar el pols del públic. Allà, si veus que rius, si no rius, si allò es fa feixuc. Bueno, a mi m'agrada molt treballar d'aquesta manera, no? Són assajos oberts, en públic, i aleshores, de la mà del públic, doncs vas construint aquest espectacle. Així ha sigut una mica la construcció. I com heu treballat l'escenografia? Home, l'escenografia vam començar pensant, ostres, hauríem d'utilitzar imatges, perquè hi ha unes imatges molt boniques,
d'aquell del segle XVI, i retrats, i pintors, també parlem de pintors, d'escriptors, i tot això ens permetia jugar molt amb les llums, amb els moments literaris, que traiem fragments literaris del Cervantes, d'aquesta obra, del Quixot, amb altres moments que són improvisats en el moment, que parlem, i les conyes i les històries que apareixen, perquè també hi ha una part d'improvisació. I tota aquesta barreja ens permetia fer una escenografia bastant austera, tenim un retrat molt gran on apareixen aquestes fotos, aquestes imatges, i després hi ha tot el que serien els colors i les músiques, i en fi, és un pitot important, és un espectacle total. De fet, estem veient la imatge del teaser, no? D'una mica de la representació de què podem veure en aquesta obra. Bé, quants assajos porteu a l'esquena? Ja et dic, és un any de feina entre recopilar, buscar, arreglar, ensenyar. Jo també no m'agrada gaire dir que són estrenes, perquè l'estrena, al cap i a la fi, és el resultat d'una feina i no és allò, ho hem estrenat i ja està, això no es toca. Vull dir que sempre, constantment es viu el teatre al directe, no? I sempre passen coses i un dia algú espontàniament te diu una cosa i això et permet amb aquests comentaris... En fi, que encara estem desenvolupant aquest espectacle. Però ja et dic, a part de l'any, no sé, portem unes 30 o 40 actuacions ben bones. També fem instituts, ens agrada molt fer campanya d'instituts, perquè els nanos joves avui en dia, doncs, els hi fots a davant un totxo com el Quixot i t'ho diuen que no, això no ho llegeixes. No, perquè és veritat, ara utilitzem un altre codi, no? Els nanos joves, s'expressen d'una altra manera. I aquest espectacle els hi permet entendre i entrar en tot aquest univers. I, en fi, vull dir que també és un públic que ens agrada molt, no?, els nanos joves, sí. I també que inculcar-los una mica que no perdin això d'anar al teatre, no? Home, clar. Sí, perquè a vegades, no és que els hi faci por, però, ostres, allà dintre em fotran un totxo, m'explicaran no sé què. I no, ostres, doncs està molt bé, no? Sortim, entro en un lloc, m'expliquen una història, la disfruto, el perquè dels llums, del vestuari, el perquè de certes coses que són fonamentals i que és el públic del futur, no?, en certa manera. Sí, en certa manera, totalment. Les noves generacions. De fet, també com heu treballat que aquell llenguatge pugui arribar també a la gent jove, és a dir, el Quixot imagino que és per tots els públics, no? Sí, és per tots els públics. Aviam, tampoc em portis nadons, no? Però a partir de 6 anys, 7 anys perfectament, 8 anys, sense cap problema. Sí, a més els fascina perquè és molt trepidant, tot passa molt ràpid. I bé, sí, aguanten molt bé la canalla, sí. I els avis el disfruten perquè la gent gran, perquè coneixen qui més qui menys ho ha llegit, o ja et dic, és que és un gran referent. I per molts altres països, perquè també ve molt de gent de Sud-amèrica, que és un gran referent, no?, el Quixot, i te'n parlen i te diuen... Mundialment, en veritat, no? Sí. És una obra que, va arribar... Clar, ja et dic, és que s'han versionat moltíssim. Vas a qualsevol lloc del món, hi ha una plaça, una biblioteca, un restaurant amb el nom Cervantes, Quixot o Sancho. Sí. És la relació Sancho-Quixot, que també no ho he dit, però ens hem centrat molt en la seva relació, no? Sancho-Quixot, les aventures d'ells dos. La relació és una història d'admiració, d'amor, es necessitava l'un amb l'altre. Amb Sancho, un home planer, tranquil, sempre amb els peus a terra. Encara avui en dia s'utilitzen, no?, les seves grans frases, no?, donde una puerta se cierra, otra se abre, a quien buen árbol se arrima, buena sombra le cobija. Tot això encara avui en dia s'utilitzen aquests refranys. Sí. De fet, també com heu treballat aquesta relació que ara m'estàs comentant, com ho veiem representada a l'obra? Doncs això, d'aquests dos personatges que apareixen en el teatre, un conferenciant i un tècnic, doncs de sobte, parlant sobre aquesta obra i llegint 4 paràgrafs, ostres, se n'adonen i veuen un món i diuen, ostres, doncs això... Me n'adono que pot ser... Això passa ara encara, aquesta relació, aquests bojos que van pel món intentant arreglar totes aquestes coses una mica es van submergint, no?, amb tot això. I a partir d'aquí, amb tota la conya que porten, marinera, entre pim-pam i tota l'estona, doncs vas entrant i es van endinsant amb aquesta obra meravellosa. Per què diries també que ja a nivell general tots els actors, actrius, la gent involucrada en el teatre i en el cinema, que tornem cap als nostres referents? Òbviament està molt bé innovar, però també ajuntar la innovació amb referents, com el Quixot, que és un clàssic, no? Per què creus que és important recordar-ho?
Bueno, nosaltres ens va captivar sobre la relació entre ells dos, perquè és una obra que s'ha traduït moltíssim, perquè té molt de pes, perquè, com dius tu, perquè encara avui en dia passa, no? Aquests homes que te'ls vas trobant, aquestes injustícies que són les mateixes de fa 600 anys, no? Encara apareixen ara. I perquè és un clàssic extraordinari que no expliquem res que no s'hagi dit, però sí que ho hem reinterpretat a la nostra manera i això és un plus, no?, afegit en la nostra òptica, no?, la manera que hem volgut explicar-ho d'aquesta manera original, diferent i a més dona molt de joc, perquè és una obra que dona moltíssim de joc. Bueno, perquè és antibelicista també, és una obra, no?, en temps actuals, que tot està... hi ha guerres, que no saps si són guerres... Bueno, no sé, és una cosa molt estranya, no? Doncs, ostres, és una obra còmica que parla i se n'en fot de les guerres i dels cavallers i de totes aquestes històries. Sí, sí. Doncs ens semblava que era una bona història per explicar la nostra manera. Sí, sí. Doncs bé, Marcel, ens hem quedat sense temps. Abans de marxar, recordar si encara queden entrades que podem obtenir. Crec que sí, sí. Aquest dissabte i diumenge. Doncs convidem a tothom que s'animi a buscar la seva entrada i a poder veure on tal Quixot. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé la segona estrena aquí a Girona. Gràcies. I ara deixem una petita pausa publicitària i en tornar coneixerem les instal·lacions de Domus Bay.